Des que vaig entrar a la direcció de l'Agència Catalana del Consum, un dels temes que tenia com a prioritaris sobre la meva taula, com un objectiu principal, era precisament donar a conèixer les funcions de l'Agència Catalana del Consum i precisament anunciar que l'Agència Catalana del Consum està al costat de les persones consumidores precisament per defensar els seus drets. Per tant, és important que la ciutadania conegui de l'agència per poder defensar els drets dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya.